Hola, benvinguts. Em dic Maria Pont i ara farem un platet de vedella amb suc i tots els ingredients que necessitem estan posats en aquest pedrís, que és les ametlles, la farina, el tomàquet, la ceba, el vi, el cabeça d'alls, el llorer, el llard i el principal, la llata. L'oli a la cassola. Una mida raonable que es tapi bastant tota la cassola, Després hi posarem la vedella. Perquè té de ser en fred, perquè si no es posa en fred queda escaldada. I la mantega, que s'ha de posar a sobre de la vedella, que es vagi desfent. Després de la mantega s'hi posen la cabeça d'alls i el llaurer. Ja està, ja li tinc. Ara estic de fer un rato, s'ha d'anar escalfant. Després, en aquesta paella hi farem un sofregit. Però es pot fer més tard, perquè la vedella ara es pot fer un ratet, s'ha d'anar fent un ratet. Ara la vedella s'està rostint, sencera, veus? I llavors, quan estigui rostideta rossa, hi tiraré aquesta copeta de vi. Molt bé. Que es vagi fent, també, Però aigua no, de moment. De moment no. No, aigua no. I què, és vi ranci? Mira, és vi de la bota, però quasi bé ranci, És molt fort, molt bo. Ja queda bastant rosseta. Tirarem el vi. Apa. Veus, això s'ha d'anar girant, veus? Encara d'aquí és menys ros. Veus, aquesta cassoleta és la mar de bé, aquesta mida. Apa, veus, ara el morter i tirem les ametlles. 14 o 15 ametlles. I una mica de sal perquè si les piques no salten. Mira. I es piquen. Veus? Espera't, S'ha de vigilar que no es cremi res. Què dius, Maria Àngels? Què? Veus? Ara es piquen i amb la sal no salten. Són trucos de les abueles, això. Oi? Morter. En tinc un que puc parlar. Sí. En tinc un de morter que és fet a mà, antiquíssim, i jo li donava menjar als gats aquí darrere. I un dia la meva jefa, que jo treballava en una botiga, es volia disfressar i em diu: no té un morter? I vaig pensar, si li deixes aquest pesa massa. Saps què? Deixa-li aquest dels gats. El vaig rentar amb aquí, el vaig rentar ben net i li vaig portar. I ella és d'aquelles que li agraden les coses antigues, però una cosa grandiosa. I bueno, jo li vaig portar, com aquell carreu, deixollat, i quan el veu diu: oh, quin morter, ja aniré alerta. Jo el donava a menjar als gats. Ara, veus? Ara el traiem del foc. Un moment, que lamentava, un moment. Trec. Ara traiem la vedella del foc i la deixem reposar una mica. Deixem-la fer reposar perquè aquest fogó és molt fort, Jo no els tinc tan forts els fogons. Vale. Pots tornar a demanar la cassola aquesta, sisplau, la de tapissa? Vale. Vale, ja està. Ja s'ha refredat una mica l'oli.
Ja m'ho tinc les tisores, sí, em sembla que estan per allà. Les tisores. Sí, per tallar el fil. Vale, gràcies. Ara, un momentet. Llàstima que sóc esquerrana, noi. Les tisores ara és per tallar el fil. Aquest noi, nota, que té força, aquella enfradera. Talla fort, Ja està. Ara, del modo que es talla, així tal qual es torna a ficar a la cassola. Amb el fogó apagat. Fa olor? En Lluís, que diu això deu ser tot un gas l'activitat que de Lluís de veritat. Si ara ja la talla. No, es cuita, no. La vedella no. Hem anat una miqueta més ràpid, però... Sí, ja ho entenc, Maria. Però ara, veus, ara us ho ensenyaré. Jo, normalment, quan la poso així, la deixo macerar. La deixo macerar una horeta o així. I és quan és tan bona. Ara això no vol dir res, això que hem fet. El que vol dir és el que farem. El galliner no talla massa, poder, tan gros que és. Veus? Ara això es deixa macerar. El esgot ja ha canviat de color. Veus? Veus? Ja ha canviat de color la vedella. I això ho fas unes quantes vegades i la maceres, la deixes a macerar una estoneta. I queda molt bona. I ja està. I aquí sí que inclús, doncs, mira, es pot tapar. I queda la macera... Jo quasi bé li tinc una hora així, Veita que maca queda. Sí. Jo aquí, esclar, aquí, si ho conegués més o que no hi cuino, ja m'agradaria cuinar aquí, que estic més ample. Oita, que maco queda. Veus? Ara per anar més de pressa he encès més el fogó, Però això, si allò que vas tinguent, que l'has fet d'aquesta manera, l'has posat, doncs el deixes una estona, mitja hora o 3/4, i pots anar fent això, veus? A part, pots anar fent això, que aquí està una mica fosca, i a veuràs, també et queda més bé si estàs més... Entens? Faig? Un momentet. Som-hi. Si vosaltres també la feu, però jo no ho faig perquè vosaltres aprengueu model, jo ho faig perquè em filmen. És que jo no ho he fet mai, això de la vedella, no ho he fet mai. No?
És que el meu home... El teu home se la menjaria com un gínjol, aquesta. Sí, Maria, sí, perquè... Però no té dents, com no té... Però sí que de tova com... Això, Ara veus, això sí que es té de tapar. Això es té de tapar, ara té de bullir. I d'aquí una mica hi tiraré les ametlles. Més rostida quan està sencera. Però jo la macero, que n'hi ha que no ho fan. De què? La macerada. És boníssima, queda molt bé, sí. Queda molt bé. Abans no es feia, jo ho faig. No fa gaires anys que ho faig. L'he deixada, però l'he deixada molt poc ratet. Jo la macero, de vegades la tallo que no com aquesta, una mica més rossa, que encara i la vaig macerant així i queda aquell color tan maco. M'agrada. Feia temps que no ho havia sospesat. Abans ho feia servir jo sempre, però ara... Va. Abans era que feia servir, ara no faig servir de petitó a casa. Tot més clar. Veus? I ben apretadet, davall, que es cogui. Això dona molt bon gustet a les ametlles. Si no necessites res més, no, Veus? Ara això. Vine a veure, vine. Ara ja està. Ara això no hi ha res de nou, Ja està fet, Ara, si volem posar, cada bullir una hora. Ja està. I sal, però quan sigui més cuita. Gràcies per escoltar-me, Això és la cuina dels nostres fogons, del casal,